El tercer és el d'arrelament i compromís amb la comunitat. També lliga amb els objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030, que són el d'educació de qualitat i de ciutats i comunitats sostenibles. Lliga perquè, com veureu, les empreses esteu en entorns físics, urbans, rurals o industrials, en municipis i comarques concrets, on majoritàriament viuen les vostres persones treballadores, potser també molts dels clients i clientes, i llavors el que intenta és que l'impacte de l'activitat econòmica pugui esdevenir beneficiós per a la comunitat local, no només dintre de la pròpia empresa, sinó en el vostre voltant. I això té un impacte. L'economia social el que vol és que les comunitats siguin partícips del funcionament de les activitats econòmiques del seu territori, de les empreses que té dintre del seu territori i viceversa, no? Busca que les empreses també participin de l'entorn, de la comunitat. Per què? Per augmentar la riquesa cultural i social alhora que enfortir la xarxa empresarial local. És evident el que pot aportar a l'organització, és recolzament i suport de l'opinió pública, ampliar col·laboracions i clients i un fort sentiment d'arrelament de que el territori també forma part de la vostra cadena de valor. En concret, doncs, es poden establir convenis de col·laboració amb entitats locals, socials, culturals o de cura del medi ambient, organitzar actes i events oberts a la comunitat d'interès general o donar suport a iniciatives locals que es realitzen tant a nivell cultural com social, impulsar projectes, convocatòria d'un concurs de projectes que tinguin impacte social en el que pugui participar molta gent i pugui ser un element de proximitat i de preocupació per contribuir per la riquesa cultural i social del vostre territori.